tot el material artístic i professional de la Rosa estarà a partir d'avui ben, ben catalogat, ben indexat, ben desat, a disposició de qui vulgui per ser consultat eh, per feina o, o pel que sigui, per, per, per treballar inclús, no? gent que es dediqui al teatre a partir d'ara o en el futur, que, que sàpiga com, com va preparar ella la seva Ofèlia l'any 79, per exemple, no? que era un dels primers papers que feia, o, o com, com, com es preparava els textos amb les seves llibretes de, de notacions, apunts, etc. Tot això, a part de que és molt greu que es, que es perdi en general, però en aquest cas és molt valuós que es quedi aquí, perquè és, és material valuós, jo trobo sobretot per la gent que es dedica al teatre, la gent que està vinculada amb el món del teatre, i per això estem molt contents que tot això a partir d'avui estigui guardat aquí a l'Institut. Ens encanta.